Hola manualistes i altra gent maca, com esteu? Aquí teniu les compres que he fet a Temu i a Craftelier, en botiga online, són online, al mes de març, per si us interessa alguna coseta. A Craftelier estava aquests dies, fins al dia 24 crec, estava amb ofertes sin IVA i quedava un preu més baixet. Doncs si voleu veure-ho, quedeu-vos. Hola manualistes i altra gent bonica, mireu, acaba d'arribar, bueno, he anat a buscar un de Temu i ara m'ha d'arribar encara un de Craftelier, també de manualitats, val? Aturo el vídeo, ho obro i ho anem mirant. Va, aquí està tot. Ho retiro i anem fent. Mira, vaig demanar-me uns necessers. Aquests necessers, n'obro un. Jo veure aquest. Val? Està prou bé, No confiava gaire. Està prou bé, així com de l'oneta. I són molt monos. Aquestes nenes, totes escabellades. M'encanten. M'hi sento identificada. Vinga, això, més coses. Una altra coseta, que tampoc és de casa. Ai, que és per casa, que no és de manualitats. Ui, quin soroll, oi? Paro, obro i paro. Val, mira, és per fregar les cantonades de la banyera, de la pica de l'aigua. És així, és fort, pèl fort, val? I ara ja seguim amb manualitats. He agafat una plantilla d'aquestes, un estèncil per fer fondos, amb tintes o amb pintura. He acabat també més de manualitats aquests troquels, aquests troqueles que es diuen, no sé com es diu en català, troqueles, que són per fer formetes amb una màquina. Que petitó aquest. Aquí, on és la càmera? Aquí. Que petitonet. Són formes així una mica bàsiques, floretes i... Bé. Aquest d'herbeta, una herbeta. Ho he tret dels embolcatges. Aquesta és una estrelleta en forma d'estrella. Això ho poses a una màquina i ho talla amb aquestes formes. Aquests més florals, amb aquestes herbetes, unes més petites que altres, però una mica complement. I després aquest, que és més tardorenc. Retiro. Ui, que es mou. Seguim. Mira. Bueno, tallo un altre cop. Doncs mira, a part d'obert, també he aparegut tot això, que serà per provar aquests pinzells una miqueta. Agafo de la meva... retallets en blanc així, per provar una miqueta. No sé, són d'aquests d'escriptura xinesa. Però no és per fer res d'escriptura xinesa, sinó per fer més coses de detalls. Més dibuixos de detalls, línies... Està molt bé, Ui, aquest petit ve sense protecció. Potser s'ha quedat dintre. Mira, és aquí dintre. No sé. Bueno. Són aquests.
aquest gruix. Va bé, ho he agafat per això, per fer detalls més petitons, més primets. Aparto. Segueixo amb més segells d'aquests de lacre. L'altre dia vaig provar de fer una cosa, a veure si ho trobo. Està fet amb paper de vàter. I aquí, veus, és d'atrapar somnis. Que bonic. I aquí n'hi ha uns quants, ara ho obro. Mira aquest, li he tret el plàstic també. Que gruixudet i que maco. Val? I a canvi aquests, clar, mateix preu. Clar, aquí n'hi van 4, són més cotrillos. Però bueno, suposo que per fer el que vull fer. Això del paper o de fer-ho del lacre. Amb una altra comanda anterior a Temu, que no l'he posat, vaig comprar més boletes d'aquestes de lacre, val? D'altres colors també, passa que ho tinc allà guardat, val? Mira, aprofito perquè he trobat això, que també. Això m'ho van regalar els de Temu. Ho vaig demanar i amb la granja aquella pesada que s'ha de fer, doncs la vaig acabar i em van regalar això i una altra cosa que, ojo, jo havia demanat el que ara us ensenyaré, però s'havia esgotat. Llavors vaig demanar una altra cosa, que era un humidificador. Però bueno, això és molt mono, són boníssimes. Bé, seguim. Ensenyo aquests. Això són com unes rodanxes de taronja. Aquests són com moltes rosetes, moltes. No sé si es veu bé. Aquestes són margarides. I aquí hi ha unes maduixetes. Vale, doncs això. I ara aquesta altra, aquestes enganxines. Les trec. Són bàsicament, insectes, papallones, abelles, abejorros, abellots. Bueno, mira, també hi ha fulletes, margarides, així una molt naturalesa. Ai, goita, que xulo. Que mono. Va, són adhesius, em sembla, Són enganxines. Goita, veus? Sí, són enganxinetes. Molt cucàs. No són gaire brillants. Això m'agrada també. Que unes vaig agafar i eren brillants. Aquestes no, són mates. I ara ve el que jo volia, que em vaig demanar. A veure si funcionarà bé. Això és per fer les formes aquestes. Es passa per dins, això pels que no ho coneixeu. És una trucaladora i us poses aquestes figures que us he ensenyat abans i això t'ho fa la forma en el paper. I ara això ho obriré i a veure com està. Ve molt ben protegida, també. Ve amb les instruccions en xinès o el que sigui i anglès. És la maquineta que jo havia demanat com a regal d'aquella granja i no en tenien, se'ls havia esgotat. La granja que és un rotllo, Ara estic fent una segona per acabar ja. I acabar, ja no farem més. Aquí són les plaques, es posa el paper, el troquel, es tanca i es posa per aquí i es talla. Bueno, ja veurem, això ho he de provar i tal. I mira com va, també. Molt bé, doncs això és tot el de Temu, que m'he demanat aquesta última entrega. Mira, més, allò que us he dit abans, que hi havia blancs, molts tonalitats de blancs, i llavors també aquest roset, perlet, així rosa, i els negres. Per fer amb el lacre. I aquí està el paquet de Craftelier.
ja trauré tot això i ho ensenyaré. Aquí l'albarà i la piruleta. Bueno. Els pinzells. Una cinta així tipus, no és washi tape com de pintor, però d'una altra mena, bueno, tipus allò. Les aquarel·les. Aquestes. Dauradetes. Les aquarel·les daurades. Metal·litzades, vaja. Unes cartolines. Una trucadora d'aquestes d'arandela. Un stick per enganxar. I aquí, molt ben protegida, bé, la taula de tall de Craftelier, que abans es deien mi tienda del arte. Bueno, tenia ganes de tenir-la. No sé aquestes cantonades què són, protectors potser, però només n'hi van 3. Doncs això ha sigut tot de Craftelier. Vale, aquí tinc tot el material. Això és per fer la paleta de colors de les aquarel·les. Això són les cartolines. N'hi ha diferents colors. Cartolines normals i corrents. No sé on diu el gramatge. 185, n'hi ha 24. N'hi ha 10. I són de 24 per 32. De les aquarel·les hi ha això per fer la paleta de colors, per pintar-ho i fer la mostra de colors. Després de treure-ho tots aquests paquets, capsa, papers, bossetes de... Què en faré de tot això? Va. Us animo a dir en comentaris què en faré, per exemple, d'aquest paper. Vinga, va. Va, que així sabré qui ha arribat fins al final del vídeo i està aquí mirant els meus tostones. Una abraçada. I fins al proper vídeo. Un petó.